Els vinc a explicar la meva experiència desastrosa d'ahir a la classe d'il·lustració. Per qui no em conegui, sóc l'Anna, m'he mudat a Roma. Jo no he estudiat res d'art mai, llavors estic anant a una classe on tothom és de belles arts, disseny gràfic, arquitectura, i gent que sap dibuixar i jo no. Jo ahir ja vaig anar amb la idea de que la classe seria una mica estranya perquè anàvem a fer una cosa de fantasia. Jo ja deia, segur que ens posa furros. Jo vaig a classe igual. El profe, primer de tot, és el senyor que va dibuixar els gormitis. Llavors ens fa presentar tots i jo dic, ciao, sono Anna, i fa, ah, Argentina! I jo, bro, no, catalana. Després es passa la primera hora de la classe ensenyant-nos fotos d'animals i criatures i aliens i ens volia resumir que bàsicament tots els aliens i els animals i tot això i les criatures fantàstiques estan basades en animals reals. La primera hora de classe van ser, juro, 150.000 fotos dient, això és un goril·la. Això és una mantis, això és un porc, això és un bolet. Bro, vale, ja m'ha quedat la idea clara. No cal la primera hora mirar 150 fotos d'exemples. La segona hora ens tocava dibuixar. Ens va dir, o dibuixeu un alien o dibuixeu un gnomo diabólico. Jo em poso a dibuixar les meves coses sense jo saber dibuixar, mentre al costat tinc a un senyor que està dibuixant a David de Michelangelo. Jo, perfecte, gràcies, bona tarda. Els meus dibuixos eren així. Llavors arriba un senyor que representa que és famós o algo perquè el profe diu ui, no us l'he de presentar, és el famosíssim Simone. I jo, uau, qui ets, Simone? Llavors tots els alumnes, uau, sí, Simone, Broski, no sé què. Arriba aquest home, entra a classe i el primer que fa és ah, que bé, has dibuixat un barrufet, tio. Representa que és un gnomo diabólico. Arriba al final de la classe, tothom ha dibuixat la seva obra mestra i arriba un punt que jo dic, bueno, surto amb la noia del costat que se'n va al metro igual que jo i em faig amiga seva, perquè jo estic intentant fer amiguis. Llavors la noia desapareix, se'n va al lavabo suposadament perquè deixa les seves coses i em quedo jo amb una altra noia i la resta de la classe està com a l'altra punta de la classe parlant de pel·lícules relacionades amb aliens que jo no he vist i jo no sabia de què estàvem parlant. La noia al costat comença a lligar amb el Simone. Aquest tros de tela la vaig agafar de Japó perquè vaig anar a viatjar allà i m'ha inspirat molt i em va tocar molt l'ànima Japó. I el Simone comença, sí, Japó, no sé, i si t'agrada no sé què coses japoneses, jo què sé, va començar a parlar i no sabia res. Bueno, doncs m'estic estressant, no sé què fer, i estava jo allà de peu, superincòmoda, i dic, bueno, doncs me'n vaig, bona tarda. I aquesta va ser la meva classe d'il·lustració. Esperem que la pròxima vagi millor.